he vist que Sant Andreu sempre ha sigut un poble setmanat. ¿Qué ha pasado? Lo siento més. ¿Qué ha pasado? Els símptomes de la Febre alta, febre Els coets estos que diem que no peten, però al final peten. Ha vingut un dimoni banyut i l'ha rascat a la valla. Molt bé, au. Vagi bé. Som-hi! A veure. Abans he vist poques mans aquí, Aviam, mans enlaire! Un cop! Dos cops! Tres cops! Quatre cops! Racistes i mamons n'estem fins al... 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 Força bruta i canons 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 n'estem fins al... Aviam! Totes les mans enlaire, vinga, som-hi! Tornem a fer els cops, Un cop! Molt bé! Dos cops! Tres cops! 16 cops! Gràcies!